El Quim i les Barbies. El conte que tinc entre les meves mans és un conte que tracta sobre els estereotips de gènere en la petita infància i concretament els jocs. Ara que arriba el Nadal i arriben regals, és un molt bon moment per plantejar-nos quines joguines regalem i per què regalem unes joguines i no unes altres. Com us dic, a través de la història d'en Quim, veiem com ell és un nen que té interès en jugar en moltes coses diferents. Li agraden els esports, però no només. Li agraden moltes altres coses, i en especial li agraden les nines, també. Que sembla, en aquesta societat, que les nines siguin una cosa de nenes, quan no és així. I aquest conte ens fa descobrir com, a vegades, no és tan fàcil poder jugar a nines si ets un nen, perquè sembla que les nines, com deia, siguin un joc únic i exclusivament de nenes. Amb la història del Quim veiem la dificultat per escollir poder jugar a nines lliurement sense rebre pressió. I per tant, el conte que tinc entre les meves mans ens ajuda a que puguem tenir un debat, una conversa sincera amb els nostres fills i les nostres filles entorn a que puguin decidir jugar el que vulguin jugar. Per tant, us recomano molt aquest llibre, El Quim i les Barbies. Esperem que aquestes recomanacions us hagin estat útils i també que decidiu incloure-les a les vostres cartes de Reis. I això sí, aviseu als Reis que millor que comprin a les llibreries locals. Bones festes!